Mascleta italiana, a veure què ens sorprenen a Itàlia.
Mamma mia, que bé la cosa. Els italians han fet sonar a la plaça de l'Ajuntament una magnífica mascleta al seu pur estil, un ritme, ja ho han pogut veure, molt marcat. Era una partitura de pólvora i ja ho han pogut sentir. Potser el començament li ha costat arribar, el final, però a la gent li agrada veure coses diferents. Dir-los que, i a més, per aquesta vesprada, a les 6 de la vesprada, es farà una mascleta napolitana a la platja de les Arenes, també per esta mateixa pirotècnia italiana. I no s'obliden que abans que acabi el nostre informatiu tindran la mascletada de les festes de la Madalena de Castelló. Anem a veure eixa original mascleta italiana en aquestes imatges. Observen com anaven esclatant aquests trons en trena que els fan els italians, posats en tanques en compte de, com nosaltres, sobre les cordes en terra. I aquest final atronador sobre el cel de València. Això és tot des d'ací, Carolina, Carles. Demà una nova mascleta i nosaltres estem ací per a contar-los-ho. Adeu! Gràcies, Paco. Despleguem ja l'actualitat este dissabte 5 de març, marcada per l'arribada a casa de la periodista italiana